Hola a tothom, molt bona diada. Jo volia recomanar un llibre d'una escriptora que es diu Irene Solà, que és catalana i que es titula Canto jo i la muntanya balla. És un llibre que em va arribar de cop com per moltes bandes diferents, vull dir que és bastant trending, i que justament es va adaptar pel teatre aquest any. Justament ara crec que l'estan acabant de fer. El que xoca del llibre és que és una història aparentment senzilla que explica com dues morts de dos personatges en diferents moments del temps situats en un mateix espai d'allò que serien les muntanyes de per allà a Camprodon, però el que a mi m'impacta d'aquest llibre o el que a mi em sembla que és sublim és la manera que té l'escriptora de narrar tots aquests fets ficant-se dins dels elements de la muntanya. És a dir, la narradora parla des dels núvols, parla des de les flors, des dels bolets, des de tots els elements de la muntanya i canvia el seu registre i la manera d'escriure. I és un llibre escrit en un català preciós que recomano molt fort. Una abraçada.